Però és que en aquest cas, com deia molt bé el conseller de Comerç, Turisme i Consum, els tenim acorralats. I ara més que mai, per això ens ataquen. Tingueu-ho clar. Aquest és un partit que creix, aquest és un partit d'Esquerra Republicana que respon a un moviment polític i social que va més enllà i que té una voluntat clara. Fer una societat de ciutadans i ciutadanes lliures, solidaris i, sobretot, que garantim el règim d'oportunitats per a la nostra gent. S'hagi nascut on s'hagi nascut. Es parli la llengua que es parli. Aquest és un país que té un futur. I només el podem garantir els independentistes, perquè els altres hem pogut veure quin és el futur que ens donen. Ens donen un futur de supeditació, un futur claudicant i un futur sempre esperant que Madrid ens doni una gràcia. Nosaltres no esperem això, perquè som gent responsable, perquè som dones i homes que volem un futur per les properes generacions. Tinguem clar que aquest estatut és una claudicació. Deixem-ho clar a tothom. Esquerra Republicana resistirà, perquè en aquests moments, tingueu-ho clar, resistir és vèncer. Endavant i visca la terra!